una federació de les poques reconegudes a nivell internacional i que ara cap a Colòmbia a competir en un mundial, i això no s'explica cada dia. Bueno, no s'explica perquè no es coneix, però nosaltres ja fa molts anys que competim a nivell internacional. Ja hem fet, aquest any 2017 vam fer el Mundial a Balaguer femení, que va tenir molta repercussió a la comarca i a lo que és on ho vam fer, que va ser Balaguer i la comarca de Lleida i tot això, i ara il·lusionats per marxar cap a Colòmbia i representar Catalunya com Déu mane, com una normalitat normal, no hi ha gran cosa més a dir. Bueno, molt normal, però no és tan normal. És a dir, Catalunya li costa molt competir internacionalment, ser reconeguda a nivell federatiu, a nivell de seleccions. És molt complicat, no?, que hi hagi aquest reconeixement per competir en un mundial. Sí, I més de futbol, estem parlant de futbol sala, però estem parlant d'un esport ja important. Sí, certament, potser nosaltres hem trobat l'escletxa que moltes altres federacions potents voldrien. Quan parles de futbol hi ha la Federació Espanyola, com es va dir la Federació Espanyola. En el nostre cas, si no existeix la Federació Espanyola de Futbol Sala, existia al seu temps, i la va engollir la Real Federació Espanyola de Futbol, llavors va quedar orfe a Espanya d'aquesta federació, que seria la que realment estaria competint on nosaltres competim nosaltres. Certament, si ells hi fossin, ens ficarien molts problemes, tot i que nosaltres a l'Associació Mundial de Futbol Sala ens han guanyat un gran prestigi. Jo crec que si ara entrés la Federació Espanyola ho tindrien complicat per fer-nos fora. Això expliquem-ho, perquè hi ha gent que potser no ho coneix, però hi ha la Federació Catalana de Futbol, que és la que també té l'apartat de futbol sala, i hi ha una altra federació de futbol sala, que és aquesta, no?, la Futsalcat. I això està englobat dins d'una altra associació internacional, que no és federació, que és l'Associació Mundial de Futbol de Saló. Sí. Bueno, és que cal conèixer una mica tot aquest tema, no? Sí, no té res a veure amb la FIFA, també. No, és que això ens han de remuntar bastants anys enrere per conèixer una mica la idiosincràsia de tot això, no? Al seu moment es va crear... Gràcies. Al seu moment es va crear el futbol sala. El futbol sala va començar a destapar molt, llavors ho gestionava, havia la Federació Espanyola de Futbol Sala, havia diferents federacions, la brasilenya, la portuguesa, de tot el món practicava el futbol sala que nosaltres estem jugant actualment, no? Llavors què va passar? Quan això es va començar, això tot ho gestionava una federació mundial que es deia FIFUSA, que era la Federació Internacional de Futbol Sala. Va arribar un moment que FIFA va veure que això li prenia adeptes i s'ho va voler fer seu. La potència que té FIFA és, no ho sé qualificar, però és com un transatlàntic amb una barca de pescadors, i va començar a pressionar a les federacions de futbol perquè també fessin futbol sala. El futbol sala i van cohabitar. Més o menys va haver alguns països que van decidir anar amb FIFA i uns altres que es van quedar amb FIFUSA. Tot això va dur un mundial que no recordo del 90 i pico que es va fer a Espanya, organitzat per FIFUSA, i que realment allí el Consejo Superior del Deportes va fer el cop de gràcia, com fa normalment la gent espanyola, no?, que traïxen al moment adequat. El moment que es tenia que fer el mundial una setmana abans va treure tota la subvenció i li va fer un cop de gràcia a FIFUSA. Ostres. Sí, això són unes coses històriques que no coneix molta gent que no vulgui explorar. Si la gent vol explorar, no sap. I llavors va ser quan FIFUSA va quedar molt tocada i tots els països, principalment sud-americans, que no volien anar per res del món amb FIFA, se van refundar FIFUSA amb AMF, que és l'actual que nosaltres estem. Sí. Llavors, al seu temps, ells van fer dos camins separats. Una és la potència de FIFA econòmicament. Què passa realment amb el futbol sala? Que una cosa que no la vols, que te la imposen, mai la faràs amb carinyo. Llavors, la majoria de federacions de futbol
hi van posar el futsal FIFA. Moltes vegades nosaltres ens agrada futbol, no ens agrada futbol sala. Bueno, doncs fem futbolito, futbolito. Llavors què ha passat? Aquest esport nostre s'ha quedat super estancat. Per què dic que s'ha quedat super estancat? Molt fàcil, perquè tu veus un campionat del món de handball o lligues europees de handball que sigui, i veus que dius, hosti, són unes lligues amb molta qualitat, o de bàsquet o de hockey, no? Com es podem comparar així. Què passa? En futbol sala això no existeix. No existeix, perquè tu ara mateix, tu has vist alguna lliga europea de futbol sala? No. Quan gestiona FIFA, ho té arraconat. Ara el Barça jugarà a la ronda èlit de futbol sala, però són 4 equipets agafats així de la mà de Déu i fan un torneig d'un dia o de 2 dies, i això no és el futbol sala real, o que hauria de ser. Què vol dir? Que FIFA ho ha estancat. No. Tu creus que aquí a Catalunya hi ha més llicències de handball que de futbol sala? No. I com pot ser que handball organitza aquestes competicions europees i mundials amb un cartell luxós i amb un entorn i amb unes... bueno, que encartellen bé el que és el pavelló, ho fan tot molt professionalment. El futbol sala això és impensable. Sí. Ara faran la ronda èlite, tindran els de UEFA i t'engaloraran el Palau Blaugrana, però després marxaran i ja no hi haurà res més. Què vol dir? Que han aconseguit FIFA, pues, com te diria, treure-li tota la força potencial que té el futbol sala. Què passa? A Sud-amèrica això no ho han acceptat, i allí sí que té molt. De fet, nosaltres anirem a Colòmbia i anem a jugar un campionat amb nois de 20 anys amb un pavelló de 20.000 persones, i s'omplirà. Jo no he vist mai amb cap d'allò, no he vist amb cap pavelló d'aquí, de la Lliga Nacional de Futbol Sala, això. I en això deu estar orgullosíssim el govern de la Generalitat, no? Us ha felicitat molt darrerament? No. Bueno, diguem-ne que estan per altres coses, no? Això és un gran què. Això és una de les coses que jo me sento una mica descol·locat, no? Perquè crec que estem creient en una república, en un país independent, i són 21 federacions que competim de ple dret, resulta que potser la nostra federació és la que realment pot omplir pavellons, i crec que des del govern de la Generalitat s'hauria de potenciar i fer-nos molts visuals aquí mateix a Catalunya, que nosaltres sempre hem de parlar. Quan anem fora de Catalunya mos atenen com un país normal. Allí tenim un pavelló, 15.000, 20.000 persones, que s'aixeca tothom amb l'himne nacional de Catalunya, ficar la pell de gallina, perquè no ho veus ni al teu país, això. I allí tothom s'aixeca quan té l'himne nacional de Catalunya i diu, hosti, som país. Nosaltres quan competim no portem mai cap estelada, perquè entenem que l'estelada és una senyera de lluita. Nosaltres ja la tenim guanyada, la lluita, ja l'hem guanyat. Nosaltres anem amb la senyera, perquè és la nostra... Ja hem fet aquest pas, no? Llavors no entenem perquè la Generalitat o els mitjans de comunicació d'aquí no fan això. Sembla que no ens ho acabem de creure, que som país. Nosaltres tenim les eines, les hi donem, però no les utilitzem. Ara mateix... Perquè no hi va haver cobertura, no?, de l'europeu que Catalunya va guanyar, aquest sub-20. No va haver-hi cap mena de cobertura. No, que va. Nosaltres teníem una empresa de streaming que feien els partits, i els aficionats aquí a Catalunya van anar seguint els partits, però no va sortir ni les notícies, d'esport, res. És que sembla com si fóssim una anomalia. Ens dona aquesta sensació que som... Llavors jo dic, hosti, som o no som? Volem o no volem? Què fem? Sí però no, no però sí, i anem amb aquesta... jugant a la puta Ramoneta. Molt típic d'aquest país, això. Sí, però és frustrant, perquè dius, hosti, veus manifestacions, tots anem l'11 de setembre a demanar un país, tots mos mobilitzem. I dius, hosti, jo que tinc el privilegi de ser president d'una federació de contingut completament nacional, i dius, no se'ns dona cap suport. Mira, l'altre dia és molt curiós això, no? Perquè fan la gala de campions, que en aquest cas ho fa el diari El Mundo Deportivo, i allí van tots els campions de tots els esports, són 32 esports, i el futbol sala nostre no se'ns convida per res. No se'ns convida. Ordres de... Bueno, no ho sé. Que arriben de més amunt, no?
m'agradaria pensar que no. M'agradaria pensar que no, perquè si això fos així, ens ho hem de fer mirar tots. Ens ho hem de fer mirar tots, perquè dius, què passa? Que nosaltres podem incomodar a la Federació de Futbol? Home, pot ser el problema de la Federació de Futbol, que no està còmode en aquest país. No ho sé, jo crec que, al contrari, la Federació de Futbol hauria de fer tot el que calgués per potenciar més la nostra federació. Al final, tots tenim un final, un camí comú. Jo no vull guerres amb ningú, però ajudem-nos. Si jo he d'ajudar a la de bàsquet, l'ajudo. Si he d'ajudar a l'hoquei, l'ajudo. Si he d'ajudar de futbol, l'ajudo. Per què no ens ajuden a nosaltres? Per què? És allò que sembla com si com més petits siguin ells millor. Millor per a què? Per arribar on? Si nosaltres tenim el que tots volen, doncs ajudem-nos, home. Que no tinguem aquests complexes d'inferioritat per no ser internacionals. Som petits però honrats.